when the times can break the rules between us, only teardrops. Hello, como decimos en mi ciudad natal de Suecia, y me encuentro muy bien de ánimo después de este magnífico festival de la Eurovisión. Bien hecho, Malmö, la mejor parte de Suecia. Mona, la Eurovisión, que una bullería más completa. Pero claro, como que a Suecia no tenemos cultura popular, necesitamos una alternativa, ¿no? Göran, no seas reaccionario y aléjate, porque ahora vamos a revisar los grandes eventos que se ofrecen en Barcelona. Deportes de motor, con la Copa de España de Resistencia, una regata, y para los jóvenes, un festival de música internacional, Sonar. Pero yo, por supuesto, me iré a bailar. Porque sobre todo tenemos un flamante festival de flamenco, con actuaciones, conciertos y talleres. Una, mira que has olvidado la fiesta catalana, aunque estéis un altra cop. Para que los turistas que desejan cultura andaluza haurían d'anar directamente a Andalucía. Por això us recomano venir al Penedès, perquè aquí el que us oferim és cultura catalana, com per exemple aquesta vegada que esteu a Igualada. I a més, tenim tradicions locals, com per exemple la festa de la bicicleta de 2 dies al Vendrell. O com us sembla un triatló per a nens i nenes a Sitges. I aquells de vosaltres que enteneu el català podeu deixar-vos portar a través de la història de l'antic Palau Reial de Vilafranca del Penedès, l'edifici que ara coneixem com el Museu del Vi o Vinseum. I ara la gran notícia de la setmana, perquè en aquest món on normalment veiem morir una llengua minoritària rere l'altra, aquesta vegada, com si de màgia, ha nascut una nova. La pau a les terres orientals d'Aragó. I això seria un fet fantàstic si no fos una iniciativa purament política. Abans es considerava que la gent resident aquí a la Franja parlava el català, però a partir d'ara no és així. Només puc dir, vergonya, cavallers, vergonya! I no us ho dic en català, sinó en la pau, que ja parlo amb tota fluidesa. Vergüenza, caballeros, vergüenza. Göran, ¿ves? Yo normalmente no te entiendo cuando hablas en catalán, pero hoy es diferente, porque estás hablando en la lengua aragonesa propia de la área oriental. Miren ustedes, la habla aragonesa no tiene tonos disonantes del separatismo. No, aquí tenemos un idioma flexible que con gusto reconoce la supremacía del español, la lengua de todos, un idioma mundial. Una, això és només política, no es tracta de lingüística, o com diu Antil Stegmann, professor de llengües romàniques a la Universitat de Goethe de Frankfurt. Aquest menyspreu per al català converteix Espanya en una excepció entre les democracias europeas. Queridos ciudadanos del mundo, por favor, no hagan caso a la propaganda de Göran. No, escuchen al gobierno de España, porque tiene razón cuando dice que la Constitución española otorga explícitamente a Aragón el derecho a tener sus propias lenguas cooficiales. ¿Y qué podría ser más importante en una sociedad democrática que la Constitución de España? Gracias, eso es suficiente. El mundo ha llegado a su veredicto sobre la base de que los políticos son especialistas en la política y los lingüistas en la lingüística. El ganador de la semana es Catalunya! Visca! Per fi una victòria com Déu mana! I fa bon temps, per això descobriu el Penedès, una part de Catalunya! Aquí a l'estat espanyol hi ha uns quants lingüistes que són una mica particulars perquè quan descriuen les diferències entre l'espanyol que es parla a l'Argentina, amb el de la Cuba, amb el de Madrid, sempre utilitzen la paraula dialecte. Però després, si miren la situació del català, en seguida és suficient que hi hagi la més mínima diferència per justificar que una cosa sigui una nova llengua, com ara la pau de l'Aragó. Però per què no utilitzen els mateixos criteris? Jo de veritat no l'entenc. I per tant he de seguir estudiant.